Benvinguts i benvingudes a la sessió en què treballarem els falsos sinònims i doblets lèxics. Els objectius d'aquesta sessió són, en primer lloc, aprofundir en les relacions entre paraules des del punt de vista del significat. En segon lloc, utilitzar amb precisió i correcció el vocabulari adequat tant en la llengua escrita com en l'oral. I, per últim, resoldre alguns dubtes i usos erronis del lèxic. Començarem definint els conceptes de fals sinònim i de doblet lèxic i continuarem analitzant-ne alguns dels més comuns. Consegüent, conseqüent, dependent, dependent, estada, estança, fàstic, fàstic. Els falsos sinònims són paraules que tenen significats diferents però que sovint es confonen per influència d'altres llengües o perquè tenen una forma similar. Fixeu-vos en la parella mesa-taula. Fem servir mesa quan estem referint-nos al grup de persones que presideixen una reunió o una assemblea, mentre que fem servir taula per a designar un moble. Heu de tenir en compte que els dos mots són traduïbles per mesa en castellà. Dins dels falsos sinònims podem esmentar el cas dels doblets, que són grups de dues o més paraules que comparteixen un mateix origen etimològic. Fixem-nos en nombre i número. Nombre indica la quantitat, mentre que número indica una xifra. Ambdós mots deriven del llatí numerus i es poden traduir en tots dos casos pel castellà número. La parella consegüent-conseqüent. Consegüent és un adjectiu que significa que segueix com a resultat, efecte natural o deducció. Van ser molts els desastres consegüents al tornado. En canvi, conseqüent significa coherent. L'alumne va fer un raonament conseqüent. Dependent, dependent. Dependent, com a adjectiu, significa que depèn d'algú o d'alguna cosa. No s'han de retallar les ajudes a les persones dependents. I com a substantiu, significa la persona que atén els clients en una botiga. El dependent ens va aconsellar el peix de roca. En canvi, dependent és la forma de gerundi del verb dependre. Com que no treballa, Enric continua depenent dels seus pares. La parella estada-estança. Estada és un substantiu i significa l'acció d'estar, d'aturar-se en un lloc. Feren estada en un alberg, als afores de la ciutat. En canvi, estança significa habitació, apartament on s'està algú. L'estança més gran de la casa és la cuina. Fàstic i fastic. D'una banda tenim fàstic, que és un substantiu i significa sentiment desagradable que ens causa una cosa que ens repugna. Em fa fàstic aquest peix. Fàstic també és un substantiu, però significa sensació de cansament que produeix en l'ànim una cosa que no ens interessa gens. Quin fàstic haver de matinar els diumenges. Sovint ens confonem a l'hora de fer servir algunes paraules, ja que tenen una certa semblança formal i de significat. Hem après a usar els mots precisos que reflecteixen el conjunt que volem expressar en cada cas. Per exemple, estada significa acció d'estar, d'aturar-se en un lloc, mentre que estança significa habitació, apartament on s'està algú. Per tant, hem de distingir aquests dos mots, encara que en castellà corresponguen a la mateixa paraula, estància. I així teniu bibliografia que esperem que us siga útil en l'estudi d'aquests continguts.
Gràcies per la vostra atenció.